La mort digna és la mort voluda, o sigui, la que coincidiria, i ara t'ho dic com si fos personalment, coincidiria amb els meus valors vitals. És un dret que tota persona hauria de tenir, arribat a un punt en la teva vida en què el teu cos ja no pot aguantar més. Has de poder tenir la capacitat de poder elegir jo no vull més. És la mort que rebutja el dolor innecessari i el patiment innecessari. De poder decidir sobre com volem morir, igual que tenim el dret de poder decidir com vivim. És acabar-ho bé. És un tema que està molt tancat i hauria de sortir als medis, hauria de sortir a les ràdios, a les teles i s'hauria de parlar més. Hauria de ser alguna cosa més normal. Parlar-ne, obrir la conversa sobre el que és la mort i el que és la mort digna. Parlar-ho positivament, que no sigui aquella cosa fosca, negra, que tothom tenim al cap de la mort. L'objectiu és mostrar a la gent que és el tema del dret a morir dignament, que ha de ser un dret i hauria de ser un dret legal. No m'ho vaig ni pensar, perquè és això, crec que és un tema que se'n parla poquíssim. De fet, quan vaig veure el mail va ser... Uau! Em va agradar la idea, em va agradar qui ho muntava, em van agradar els col·laboradors i em va agradar molt l'esperit de tot plegat. L'objectiu, bàsicament, és ensenyar des de diferents punts de vista de diferents autors una visió concreta del dret a morir dignament. Veure d'una manera més visual, no com es veu sempre l'eutanàsia, una cosa dolenta, és veure amb imatges que jo crec que no n'hi havia cap que fos depriment. Quan el cos no respon i no et proporciona les eines per desenvolupar la vida amb tranquil·litat, pot portar a la claustrofòbia, a la desesperació, i volia mostrar que la mort digna, en aquests casos, pot ser una alliberació. Com amb la meva obra, la millor manera és parlar-ho positivament. Mostrar una persona o un ésser amb calma, tranquil, feliç. Quan et fiques bastant directament amb el tema de la mort digna, que veus exactament com va parar, et fa pensar molt. I això fa que despertin curiositat amb tu, coses que no t'havies plantejat mai, fins que et passen. I per mi és un pas molt dur i a la vegada molt digne que hauria de ser per la persona. Explicar que la mort forma part de les vides i que, per tant, una mort digna és el final d'una vida digna.